L'activitat de la reunió de pares creiem que s'ha de fer diferent, perquè d'entrada les famílies ens venen, ens participen molt i sempre a l'hora, a més de donar la informació de l'estiu i poder parlar de cada tanda per separat, creiem que el model que hem fet de reunió en resulta. I és molt polivalent, hi poden venir els nens, hi poden venir els pares es sorprenen. Creiem que és la finalitat principal. En una reunió de pares hem de sorprendre a la gent i sorprengueu a la gent quan feu una activitat així amb els pares. També si hi ha una part, a part informativa, que pugueu ells col·laborar o que sigui dinàmica envers ells, doncs també sempre és bo de poder-ho aprofitar. I llavors, a part, d'explicar per cada tanda doncs, el que és cada tanda, perquè no és igual que els petits, que són per primer any, que hi van, que els grans, que ja fa més temps. I a la reunió de pares resulta. És una fórmula que resulta. Us animem a provar-la. A nosaltres ens agrada molt anar a la reunió de pares perquè ens expliquen de què van les colònies i sempre és una sorpresa. També ens diuen els monitors. I juguem i berenem. I és molt divertit i diferent. Jo crec que la reunió de pares també està molt bé pels monitors perquè el preparar un és comú, haver de preparar un xou i això és diferent i es comença a fer ambient de cara a les colònies d'estiu, que no sé com fem tots el mateix, doncs mira. Sí, diguéssim que és la inauguració oficial de l'Eix que ens portarà a les quatre tandes a fer les colònies d'aquell estiu, que llavors cada tanda se l'adapta una mica en funció de l'edat dels nens. I per nosaltres doncs, és això, no? El fem ambient ja i comences a dir, vale, d'aquí un mes ja hi som, ja ens n'anem a borradar. Bueno, i els que anem cap al final doncs, també és guai perquè et comences a centrar i llavors saps que tens un temps, però que ja saps de què va l'Eix, pots començar a treballar encara que sigui tot molt més tranquil. I sobretot això, no? Nosaltres som els que ho estem representant allà davant, però a la vegada fem partíceps als nens i a les famílies, que això també és el que és el més interessant. Jo personalment la cara d'il·lusió dels pares i els nens és genial en aquella reunió.